bona tarda, sigueu benvinguts en aquest acte que sota el títol Les raons de l'estat propi, l'executiva local de Convergència Democràtica d'aquí Mata de Pere, hem volgut organitzar per poder reafirmar i exposar les raons per esdevenir un nou estat independent dins del marc de la Unió Europea. Agrair la presència de les dues persones que m'acompanyen i que són conegudes àmpliament per vosaltres, el Joaquim Esquius, veí de Mata de Pere, regidor i president comarcal de Convergència Democràtica de Catalunya, i com no, Josep Rull, actual secretari tercer de la mesa de la Cambra del Parlament i actual secretari d'Organització de Convergència Democràtica de Catalunya. A punt d'entrar l'any de commemoració dels 3 anys que Catalunya va perdre la seva sobirania i a més les seves institucions, la nostra nació torna a viure un moment clau de la seva història. El clam i la mobilització d'una àmplia majoria de la ciutadania, entitats socials i partits polítics del nostre país que reclamen un nou estatus per esdevenir un nou estat lliure i pròsper dins d'Europa dels pobles. Arguments i raons no ens en falten per poder fer aquest salt de llibertat i que el Josep Rull ens explicarà tot seguit de forma magistral. Deixeu-me, doncs, que prèviament se deixi la paraula al Joaquim per tal que breument també ens dirigeixi algunes paraules. Moltes gràcies. Bé, molt bon vespre a totes i a tots. La sala doncs fa goig. Heu volgut aquí acompanyar-nos avui en aquest acte, com deia el Jordi, que organitza Convergència a Mata de Pere. La meva intervenció basarà sobre la diada de l'11 de setembre. La diada de l'11 de setembre, a Mata de Pere, vam tenir un paper important. Mata de Pere, amb una població de 8.700 persones, més o menys, doncs vam anar comptabilitzades per l'assemblea més de 1.600 persones a Sant Julià de Ramis. A part de les persones que no van poder, diguéssim, anar a Sant Julià, perquè doncs, ja estava complert dels autocars, van sortir 15 autocars davant del camp de futbol, més els cotxes particulars que van anar-hi, va ser realment fantàstic. I altra gent doncs, que em va dir, escolta, si cap, i van dir, nois, ja no hi cabeu, que doncs, d'alguna manera es van col·locar arreu del país. Per tant, es calcula que de Mata de Pere érem al voltant de 2.000 persones, que són molta, molta gent. Què vol dir això? Bé, jo realment, quan anàvem a l'autocar i ens n'anàvem amunt, i vam arribar al poble i allà l'alcalde ens va rebre i vam fer un dinar de germanor i de companyonia amb tots els que anàvem i gent doncs, de Sant Julià, quan vam acabar el dinar i ens vam dirigir tots en el punt quilomètric on realment ens tocava anar, i jo quan arribava allà i veia tota aquella via, tota aquella gent, gent de totes les edats, joves, grans, petits, i que ens anaven saludant amb aquella alegria, aquella joia, se'm va fer un nuc a la gola. Se'm va posar, va haver un moment que se'm va posar la pell de gallina, vaig dir, ostres, pensant en el meu pare, que el meu pare no va poder viure aquells moments que estem vivint nosaltres, aquests moments tan i tan importants. Pensant en això, com us dic, doncs em vaig posar, inclús va haver un moment que se'm van negar els ulls de veure, diguéssim, tota aquella munió de gent patriotes de Mata de Pere que anàvem a Sant Julià. Què vull dir amb això? Vull dir que realment estem vivint uns moments importantíssims en els anals de la nostra història. Catalunya sempre, durant aquests 300 anys, hem estat subjugats per la monarquia borbònica i pels diferents governs que només ens han volgut per alguna manera per alguna cosa només, que ha sigut per espoliar-nos i per colonitzar-nos. Ha arribat un moment que penso que això ja no podem acceptar de cap de les maneres. Referim-me a la diada, a la gent de Sant Julià, parlaves amb tothom i deies, veies amb aquella il·lusió, deies independència, independència, doncs sí senyor, hem d'intentar assolir la independència. Som una nació, i per què som una nació? Som una nació perquè vam tenir el primer Parlament Democràtic Europeu abans que Anglaterra, perquè tenim una llengua, perquè tenim una cultura, perquè som emprenedors, perquè els meus avis deien que els catalans de les pedres traien pans, sí, jo hi afegia, bueno, hi afegeixo ara en aquests moments, traien pans, però esclar, els pans se'ls enduen allà i nosaltres ens deixen només les molles. No pot ser. Per tant, estem en una situació, en un moment, jo penso que difícil, però un moment engrescador i dolç. Tenim boicots, ens posen pals a les rodes. Els boicots, per exemple, doncs a la qüestió de no pagar les farmàcies, que això doncs, és una manera de pressionar-nos, de no fer inversions, de la llei verd, etcètera, etcètera, etcètera. Ja no parlem d'aquests 16.500 o 17.000 o 20.000 milions que realment ens volien i no ens tornen, i no ens tornaran absolutament mai. No? Per tant, escolta, hem de posar fre, diguéssim, a aquesta situació. Per tant, jo el que els vull demanar
és que molts dels que esteu aquí sou persones que doncs, ja sou persones convençudes, sou persones doncs, de que ens heu costat en tot moments. Però us vull demanar una cosa molt i molt important. D'aquí poques setmanes, abans d'acabar aquest any, doncs, sortirà la data i la pregunta de la consulta. No? I això és sí o sí. Per tant, jo us vull demanar com a partit, com a Convergència, però ja no com a Convergència Democràtica de Catalunya, sinó com a patriotes, com a ciutadanes i ciutadans de Catalunya, del nostre país, que realment fem tots, siguem soldats d'aquesta creuada que ens ha de portar a la independència. I ser soldats, doncs com, o sigui, com ho podem fer, com podem ajudar? Doncs jo penso que molt fàcilment fent el bloc orella, dient el que ara d'aquí uns moments en Josep ens exposarà aquí les raons per l'estat propi, que són moltes i moltes i molt variades. O sigui, estem carregats de raons i encara ens hem de carregar-ne més de raons. Per tant, explicant als nostres amics, als nostres parents, a la gent de la feina, escolta, dient, no tenim altra alternativa, perquè si no podem aconseguir, si no arribem a aquest final, diguéssim, de trajecte, Catalunya arribarem a ser com una Extremadura, com a Múrcia, com una Rioja, i això no podem acceptar de cap de les maneres, per història, per tradició, perquè som una nació. Per tant, escolteu, ajudeu-nos, que si ens ajudem, estic convençut que ho aconseguirem. Els polítics que fan la feina la faran i ens portaran pel bon camí. Res més, escolta, agraïu-vos que estigueu aquí, moltes i moltíssimes gràcies. I ara doncs, li passo la paraula al Josep, que ell, jo li tinc una estima, ell ja ho sap, des de que, doncs, des de la JNC. Ell és una persona, Josep Rull, ja deixem-ho dir, que l'emotiu de la seva vida és a poder aconseguir la independència al seu país, és per sobre de càrrecs de tot tipus. Aquesta és la d'això. Per tant, és un patriota de soc arrel i que ha sigut sempre el meu ídol dins de la política. Jo sempre he dit, per mi, tu sempre seràs el meu ídol. Sí. I, clar, ell, ja el sentiu, bueno, l'heu sentit moltes vegades, no? El seu discurs, aquest discurs polític tan proper i aleshores tan ben adornat. I és una persona, doncs, per mi, admirable, Josep. Moltes gràcies per estar aquí amb tots nosaltres i et deixo la paraula. Gràcies. Carai, ara estic vermell. Això quan em poso nerviós em poso vermell. En Joaquim Nadal sempre m'ho deia. Hi ha gent que quan es posa nerviosa li tremola les mans, sua i jo em poso vermell. Per tant, si fes els pastorets que els vaig fer a l'escola, a Montcau la Mola, no em va caldre maquillatge, eh? Jo ja anava directament amb les galtes vermelles. Moltíssimes gràcies a la gent de Convergència de Matadepera, també als companys d'Unió Democràtica que avui ens acompanyen aquí, i bàsicament a vosaltres per haver-me vingut a escoltar, per haver-nos vingut a escoltar. Quan he entrat, a mi em complau molt que al davant nostre i al darrere hi hagi la bandera estelada. I és un símbol que en aquests moments és un símbol que l'utilitzem de manera molt, molt generalitzada. És el símbol de l'organització política de la qual vinc, que és la Joventut Nacionalista de Catalunya. I a mi m'agrada de tant en tant explicar què vol dir l'estelada. Perquè a vegades utilitzem els símbols i no sabem exactament què volen dir de manera molt concreta. L'estelada la porta Ballester, la porta s'inspira amb el procés d'alliberament nacional de Cuba. I l'estelada està integrada per tres, diguem-ne, per tres elements. Les quatre barres que, segons alguns heraldistes, la bandera catalana és la segona bandera sobre roba més antiga d'Europa. Considera que la bandera més antiga d'Europa és la bandera danesa, la coneixeu, és una bandera vermella amb una creu blanca, i totes les banderes dels països escandinaus responen a la mateixa estructura amb colors diferents. Es considera que la segona bandera de nació en roba més antiga d'Europa és la bandera catalana. Després hi ha el triangle. El triangle representa la humanitat. I el blau és escollit expressament, és el blau del cel. I l'estrella, la llibertat, l'estat propi, la independència. I aquest és una mica el resum d'allò que volem, que és una Catalunya lliure en una humanitat agermanada. És bàsicament això, aquest és l'objectiu i aquest és el símbol que molts catalans i catalanes hem escollit com un símbol propi. Alguns diuen una bandera de transició, i efectivament és així, la nostra és la bandera catalana, les quatre barres. Però aquest triangle, la humanitat i l'estrella, doncs representen aquest horitzó de llibertat que nosaltres reivindicam per aquest poble.
jo vull fer aquesta intervenció subratllant molt la nostra pertinença a un partit, Convergència Democràtica, que quan es va fundar l'any 1974, l'any que ve farà 40 anys que ens vam fundar, no plantejàvem l'estat propi, no plantejàvem la independència. De fet, el catalanisme polític, aquest moviment que neix a partir de les bases de Manresa a finals del segle XIX, es caracteritzava bàsicament per la idea de pretendre regenerar, democratitzar Espanya i d'aquesta manera aconseguir el reconeixement nacional de Catalunya. Aquesta és la idea, un element, un mínim comú denominador que ha caracteritzat el catalanisme polític durant aquest període tan llarg de temps. De fet, el catalanisme sempre s'ha caracteritzat per triar les millors eines en cada moment per servir millor la gent del país. Però aquella gent que van fundar Convergència Democràtica, el president Pujol, en Miquel Roca, tots aquells que en diem els pares i les mares fundadors del partit, la idea que tenien era entendre com aquesta tradició del catalanisme que el gran impediment al reconeixement nacional de Catalunya dins Espanya era tenir al davant un estat endarrerit econòmicament, socialment, moralment i sobretot que abjurava durant llargs períodes de la seva història de la llibertat. Des d'aquesta perspectiva, el president Pujol, ahir va ser Terrassa en el Centre Excursionista, és molt dur amb ell mateix, extraordinàriament dur. Ell diu, jo he fracassat a la vida. Jo crec que és molt injust amb ell i molt injust amb el que representa. Però una mica el resum, la síntesi d'aquesta declaració tan contundent és la següent. Durant molt temps, nosaltres hem maldat per ajudar a modernitzar Espanya, a democratitzar Espanya, a europeïtzar Espanya, convençuts, jo crec que erròniament convençuts, que una Espanya més democràtica, més moderna, més europea, acabaria reconeixent Catalunya en el seu interior. De fet, les bases fundacionals de Convergència anaven en aquesta línia. Sempre explico que el president Pujol tenia el costum, un costum que no agradava gens en els grans experts de màrqueting, que ell mateix feia els lemes electorals a les campanyes. Sortien uns lemes rars i llargs. En recordo un de les eleccions del 99 que es deia Catalunya primer i a Catalunya primer les persones. Aquesta era la base fundacional de Convergència. Però durant molt temps es va treballar per això, per entendre, per aconseguir que Espanya abracés la llibertat i reconegués la seva pluralitat, la seva diversitat interna. I aquest és un procés que s'acaba d'una manera molt rotunda, molt sobtada, amb tot el procés d'elaboració de l'Estatut de Catalunya. Ahir feia 10 anys de la frase tan cèlebre de «Apoyaré el Estatuto que salga del Parlamento de Catalunya». Jo crec que Zapatero, primer, és un frívol, però, per altra banda, va ser incapaç de fer front a un corrent molt potent d'una Espanya que es veu amb ella mateixa només com a una única nació, que és la nació castellana. Ortega y Gasset deia Espanya es va crear a l'entorn de Castella i Castella acabarà fent desaparèixer Espanya. I una mica el que passa és això. De fet, hi ha un altre pensador, Rovira i Virgili, que deia Espanya és el pseudònim de Castella. És bàsicament això, aquesta concepció. Doncs des del Parlament de Catalunya el 90% de diputats i diputades van oferir un nou pacte d'estat, un nou estatut que el que pretenia és dins la Constitució aconseguir un encaix de Catalunya com a nació. Aquest és un element irrenunciable, la definició, la convicció que estem davant d'un territori, com deia el Quim, amb una llengua, una cultura, una història, un dret, uns costums i sobretot la voluntat de ser nació. I va passar per un procés ple de dificultats. Ho van pactar en el Congrés, amb l'Alfonso Guerra de president de la Comissió Institucional, que és aquell que diu que ens hi van passar el ribot, després per al Senat. I recordeu, hi ha una periodista que fa 10 anys a mi em caia relativament bé, que era una periodista d'aquelles, la gran cronista de la transició, la Victoria Priego, que ara s'ha tornat un petit monstre, aquesta dona, que era aquella que va dir l'Estatut es podia castrar
es podia capar a través de dos instruments, la castració química i la castració física. La castració física era articles, eliminar-los. La castració química era determinats articles de l'Estatut, buidar-los de contingut, treure'ls l'ànima. De fet, en tot aquell procés de l'Estatut, i és bo situar-ho després dels 10 anys de l'apoyarem, qui presenta el recurs d'inconstitucionalitat és el PP. Però la sentència de castració química està inspirada en l'escrit d'al·legacions que va presentar l'advocat de l'Estat instat directament pel govern socialista de Zapatero. I allò és la sentència instada pel PP, s'inspira a l'hora de buidar de contingut l'Estatut, s'inspira en el plantejament que feia el PSOE. Quan es va fer la Constitució, hi ha un article de la Constitució que és l'article 2, que és aquell, clar, parlant de la Constitució que es va elaborar quan Franco encara era calent a la tomba, per entendre'ns. Era aquell que diu, la Constitució es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna indivisible de tots els espanyols, però les nacionalitats i regions tenen dret a l'autogovern. I era molt avançat en el seu moment perquè permetia reconèixer la plurinacionalitat dins l'Estat espanyol. La sentència de l'Estatut bàsicament el que diu és, si vostès catalans se senten nació, dins Espanya no hi caben. Si vostès se senten nació, aquesta no és la seva Constitució. Fins aleshores hi havia hagut una certa ambigüitat. A partir d'aquell moment, l'Estat espanyol, d'una manera molt solemne, diu que renuncia a ser l'Estat dels catalans. Si alguna vegada al llarg de la història havia volgut ser l'Estat dels catalans. I és a partir d'aquell moment que els catalans no només tenim el dret, sinó que tenim l'obligació de construir-ne un de propi, de construir un estat que estigui al costat de la gent d'aquest país i que creï un espai, un marc de prosperitat, un marc d'oportunitats. Aquest és una mica el relat que es veu agreujat per una situació terrible de crisi econòmica que genera uns nivells de patiment a Catalunya desproporcionat respecte a la capacitat que té aquest país de generar riquesa. Us explico una anècdota, jo l'explico molt sovint perquè és molt, molt il·lustrativa, molt gràfica, que és, ara fa 8 o 9 mesos, ens van venir a visitar la seu nacional de Convergència, a Barcelona, al carrer Còrsega, una delegació d'estudiants de Dinamarca, de noies que estudiaven periodisme. Eren noies, eren altes, guapes, rosses, sapades i molt prepotents. I tenien, diguem-ne, aquella relació dels països del nord respecte als inútils del sud. I per ells era Portugal, Espanya, Catalunya més o menys forma part d'Espanya, Itàlia, Grècia, Xipre, uns desgraciats tots. No? I allò no ens ho van dir, però ho pensaven. I van fer la pregunta, aquella pregunta que tenia un punt de prepotència, de supèrbia. I van dir, vostès, si fossin independents, serien viables econòmicament? Aquesta és la pregunta feta amb aquest punt de prepotència, parèntesi. Quan anem a veure els primers ministres, els ambaixadors, els ministres d'Afers Exteriors dels països de la Unió Europea, no ens pregunten això. Ens pregunten, si vostès fossin independents, Espanya seria viable? Tanco parèntesi. Però aquelles noies anaven amb aquell estil, anaven directament de cara a barraca. I com que anàvem preparats psicològicament i també materialment portàvem una documentació elaborada per la mateixa Unió Europea. La Unió Europea cada 2 anys publica unes classificacions dels països en funció de diversos paràmetres. La darrera classificació a la qual tenim accés és una que fa referència a l'any 2011. És una classificació que ordena els països en funció del PIB per càpita. El PIB és la capacitat de generar riquesa d'un país dividit pel nombre d'habitants d'aquell país. Dades de l'any 2011. Per tant, en plena crisi econòmica. Agafes l'Europa dels 28, aleshores era Europa dels 28, i afegeixes Catalunya, i Catalunya està a la posició setena, el setè país amb més capacitat de generar riquesa en termes relatius de la Unió Europea.
si la mitjana de la Unió és 100, Catalunya estava 21 punts per sobre de la mitjana. En quina posició era Dinamarca? A la posició 6a. Dinamarca només ens guanyava i ens guanya amb una posició. Dinamarca té 4 punts més que Catalunya. La mitjana 100, Dinamarca 25, 125, Catalunya 121. Aquelles daneses van quedar parades. Qui hi ha a la posició 8a, darrere de Catalunya? Alemanya. Alemanya estava un punt per sota de Catalunya. I Espanya on se situa? Espanya se situa tant amb Catalunya dins com Catalunya fora, a la posició 14a. Si Catalunya forma part d'Espanya, estarien un punt per sota la mitjana. Si Catalunya quedés fora de l'estat espanyol, se situarien 8-9 punts per sota la mitjana. Però després, nosaltres passem al contraatac i els preguntem a aquelles noies daneses: quin és el nivell d'atur que teniu avui a Dinamarca? Jo la resposta crec que és memorable. És aquelles de guardar-la tota la vida. Que deien: comencem a estar molt preocupades perquè ja tenim el 7% d'atur. I vaig pensar, fillets de Déu, si aquestes estan preocupades amb el 7% d'atur, vol dir, i és veritat, en poden estar de preocupats, perquè els països del centre i el nord d'Europa, països similars a Catalunya, de dimensió tenen nivells d'atur molt inferiors. Àustria té un nivell d'atur del 3,5%. Suècia se situen entre el 4 i el 5%. Noruega estan per sota del 4%. Determinats lands d'Alemanya estan entre el 3 i el 4%. I per tant, dins aquests països més pròspers d'Europa, és veritat que Dinamarca i Finlàndia tenen unes xifres més negatives que d'altres territoris. I ara la pregunta no la faig a les daneses, sinó que us la faig a vosaltres, la que ens hem de fer a nosaltres mateixos. És la següent. Té sentit que el 7è país amb més capacitat de generar riquesa en termes relatius d'Europa tingui un 24% d'atur? Té sentit? Té lògica? Quan el país que tenim al davant i el país que tenim al darrere tenen un nivell d'atur, per tant una capacitat de generar prosperitat, riquesa, progrés, benestar, molt diferent a Catalunya, en termes molt més positius que no pas els que tenim nosaltres. I aquesta dada, que el 7è país amb més capacitat de generar riquesa d'Europa tingui un 24% d'atur, es pot explicar diverses raons. Segur que nosaltres hem fet coses malament. Segur que nosaltres ens vam emborratxar amb tot allò que va ser la bombolla immobiliària. Segur. Segur. Segur que hem tingut governs que no han estat afortunats. Segur. Però no per tenir un 24% d'atur. Sí, no cal que anem tan lluny. Algú pot dir, no, Dinamarca, Finlàndia, massa lluny. Anem a buscar Euskadi. Per què Euskadi té el 14% d'atur? És que els bascos són millors, més preparats, més solvents, més competitius que nosaltres, no? Ells tenen un sistema de finançament pel qual retenen una part molt més important de la riquesa que generen. I això es tradueix en llocs de treball. I es tradueix en oportunitats. I es tradueix en un estat del benestar més sòlid que no pas el que tenim a Catalunya. Aquesta és la idea bàsica. I per tant, diguem-ne, les dades són molt eloqüents, molt contundents. En Joaquim hi feia referència. Estem parlant d'un dèficit fiscal que és sagnant. No hi ha cap altra regió, corregeixo, només Balears, que tenen un PIB relativament petit, però en territoris amb un producte interior brut important, de més de 200.000 milions d'euros, no hi ha cap nació, cap regió, cap territori a Europa que tingui un dèficit fiscal tan sagnant com el que tenim nosaltres. El segon territori important a Europa que té un dèficit fiscal més alt, el dèficit fiscal és la diferència entre allò que els catalans paguem i allò que se'ns torna amb inversions i amb serveis. El segon que té un dèficit fiscal més alt és Flandes. Coneixeu Bèlgica? Bèlgica és un territori també plurinacional, que té dues meitats per entendre'ns. La de dalt és Flandes, que parla en neerlandès, la mateixa llengua que Holanda, i la de sota és Valònia, que parla en francès. Flandes té un dèficit fiscal del 4,5% de la seva riquesa. I els flamencs diuen que això és insostenible. El dèficit fiscal que té Catalunya cada any, de manera ininterrompuda des de l'any, des que es calculen aquestes dades, de finals dels 80, és
entre el 8 i el 10% del producte interior brut. O sigui, el doble del que els flamencs consideren raonable. Més del doble del que els alemanys. A Alemanya hi ha un topall que han acordat per llei, que és com a molt el 4%. Nosaltres, any rere any, rere any, tenim aquest dèficit fiscal. Però el problema no només és d'aquesta sagnia fiscal, sinó de model. Nosaltres volem tenir els instruments per prendre les nostres pròpies decisions. Perquè estem molt convençuts des de Catalunya que tenint els instruments adequats nosaltres podem generar moltes oportunitats. Us explico una anècdota, una altra anècdota. Parlava d'aquells sopars extraordinaris que allò surts amb orgull de país, amb un empresari vinculat al món de la distribució, això dels supermercats, per entendre'ns, d'una empresa catalana, no diré quina, però algú se la pot imaginar, que factura 800 milions d'euros cada any. I ell em deia, jo per què vull l'independència? Senyor, que és el director, el conseller delegat d'una empresa catalana que factura 800 milions d'euros cada any, em deia amb aquesta rotunditat, jo per què vull la independència? Diu, mireu, el sistema, em deia ell, el sistema tributari de l'Estat espanyol està concebut amb una mentalitat de fora. Ell simplificava molt i deia, l'impost de societats està pensat en les empreses de l'IBEX 35. Aquestes grans empreses, Florentino Pérez, per entendre'ns, que reparteixen els dividends. Però diu, jo no reparteixo els dividends, jo reinverteixo els guanys que té la meva empresa. I haig de pagar exactament el mateix que aquells que reparteixen els dividends. Si jo fos a Alemanya, no hauria de pagar el 35%. Jo, si fos a Alemanya, reinvertint com reinverteixo tots els guanys de la meva empresa, jo només tributaria el 10%. I per tant tindria molt més recorregut per reinvertir més, per crear més llocs de treball, per ser més competitiu, per retornar més riquesa a la societat. Aquesta és la idea bàsica. Aquesta és la idea bàsica. Ara el president Mas ha anat a Israel. Jo diu, i per què ha anat a Israel? Hi ha anat per diverses raons. Però Israel és un estat que ha aconseguit en 10 anys fer un salt tecnològic com cap altre estat pràcticament a Europa o en l'Orient proper. No? Catalunya està en condicions, si tingués les eines adequades, per fer aquest salt. I nosaltres tenim una capacitat de creació científica extraordinària. De fet, cada any el Consell Europeu de Recerca Científica aporta recursos per projectes científics de més excel·lència a Europa. Si tu agafes recursos transferits per cada 1.000 habitants, Catalunya avui és la tercera potència científica d'Europa. Després d'Holanda, de Suècia, ja ve Catalunya. Però quina és la diferència substancial? És que nosaltres generem molt coneixement científic, però tenim molt poques patents. Nosaltres, hi ha dues revistes que es diuen Nature and Science, que són les dues revistes més prestigioses. Catalunya hi publica més articles que Israel. Però a l'hora de transformar això en patents, que vol dir en llocs de treball, que vol dir en riquesa, nosaltres quedem encallats. Per què? Perquè no tenim un marc legislatiu que ens pugui ajudar. Us he dit que Catalunya és la tercera potència científica d'Europa. Espanya sense Catalunya està a la posició 25. 25. Aquest és el tema de fons. Quan retallen recursos per recerca científica, a la resta de l'Estat té un impacte molt relatiu. Quan en retallen recursos per recerca a Catalunya, té un efecte devastador. Per tant, no només volem recuperar el dèficit fiscal, sinó que volem tenir els mateixos instruments que té qualsevol estat normal per poder generar prosperitat. És bàsicament això. Per tant, durant tot aquest temps, nosaltres hem mirat de negociar pel dret, pel revés, la tercera via. L'hem explorada 1.000 vegades i 1.000 vegades ens han dit que no. Sempre hem volgut generar nosaltres la tercera via, però el retorn ha sigut molt contundent. L'Estatut o l'últim intent de pacte fiscal. Per tant, aquí tenim l'equació i l'equació és molt simple. Tenim un estat espanyol que renuncia a ser l'estat dels catalans, que renuncia a reconèixer-nos com a nació. Estem immersos en una crisi econòmica
i el nivell de patiment de Catalunya està molt per sobre de la capacitat de generar riquesa. Dit al revés, Catalunya genera prou riquesa perquè la gent no pateixi com està patint. Catalunya genera prou recursos perquè si disposés dels instruments adequats poguéssim tenir nivells de creixement homologables als millors països d'Europa. Davant d'això, davant d'aquesta equació, hi ha dues vies possibles. Una primera és la resignació. Hi ha partits polítics, persones, alguns de bona fe, d'altres no tant de bona fe, que creuen que l'única opció és resignar-nos, que és girar a l'esquena, no amb una ambició col·lectiva molt potent, sinó girar a l'esquena el benestar concret de la gent concreta de Catalunya. Hi ha la segona opció, que és apostar per la llibertat, que és guanyar la llibertat, que és aconseguir tenir un estat. Allò que us deia abans, no només tenim el dret de construir un estat propi, sinó que avui, i aquesta és la convicció que tenim la gent de Convergència, tenim l'obligació, tenim el deure de construir un nou estat si volem servir adequadament els catalans i les catalanes. Perquè volem ser fidels a la mateixa tradició del catalanisme polític. Prat de la Riba crea la Mancomunitat per servir millor la gent. Macià, la República per servir millor la gent. Jordi Pujol, Joan Reventós, Gutiérrez Díaz abracen l'autonomia per servir millor la gent. En aquests moments l'autonomia ja no ens serveix per generar prosperitat. Catalunya no és viable com a autonomia, però és perfectament viable com un estat independent a Europa. I aquest és el repte que nosaltres hem plantejat. Fi de la primera meitat, ara he fet la poesia. Ara anem a fer la prosa. De dir, bueno, està molt bé, però com ho fem això? No? És fantàstic, però hem de ser capaços d'explicar-ho. Hem de ser capaços d'explicar tots aquests elements als nostres conciutadans. Ara, com ho gestionem tot plegat? I a més, cada dia tenim molta fressa, que diuen a Girona, molt soroll, sobre tot aquest procés. Em permeteu explicar-vos-ho en termes pel·liculers. Jo quan era jove en deia pel·liculeros. Que és, fixem quatre escenaris diferents. El que en diem el dia D, que és el dia que nosaltres volem donar la veu al poble de Catalunya per decidir, però si ens quedem clavats només amb el dia D, no ens en sortirem. Hem de pensar amb el D menys 1, que és tot allò que hem de ser capaços de fer abans per poder guanyar el dia D. El D més 1, que són aquells elements que han de tenir ja operatius l'endemà mateix perquè això sigui viable. I el D més 1 més 1, que és com ens imaginem aquest nou país. Perquè nosaltres volem construir un nou país amb unes bases molt noves en molts aspectes. Tenim el dret i l'oportunitat de començar a escriure pràcticament de zero el relat que volem deixar als nostres fills. Per tant, amb aquesta segona part, no patiu, encara esteu tots experts, més o menys, sí. En aquesta segona part intentaré explicar el que en diem el dia D, el D menys 1, el D més 1 i el D més 1 més 1. El dia D menys 1, per nosaltres, per la gent de Convergència, bàsicament, suposa eixamplar la majoria. Les premisses sobre les quals volem construir aquest procés són quatre. Volem que sigui pacífic, democràtic, molt majoritari i emparat en la legalitat. Després matisaré aquest concepte. Legalitat sempre acompanyat de legitimitat. En els moments que pugui trontollar la legalitat, l'hem de substituir per la legitimitat democràtica. Aquestes són les quatre bases sobre la qual volem construir aquests elements. Ens en sortirem si la majoria és molt rotunda. I per tant tenim poc temps per eixamplar aquesta majoria. Poc temps. La posició de partida és important. El que deia el Quim, el que deia el Jordi. De partida nosaltres tenim molta més gent que vol l'estat propi, que vol la independència ara que no pas fa 5 anys. On fa 10? On fa 15? Que els que ho defensàvem érem 4, per entendre'ns. Ara hi ha hagut, i aquesta és la gran evolució positiva, de molta gent com aquella gent que va fundar Convergència, de dir, si Espanya no és el nostre estat, nosaltres hem de construir un de propi que sí que estigui a costat nostre. Per tant, hem de donar molts arguments, i sobretot hem de combatre els arguments de la por, perquè n'hi hauran molts.
Els arguments de la por que s'expressen d'una manera molt rotunda en diversos aspectes. Per exemple, amb el tema de les pensions. Per exemple, amb el tema de la Unió Europea. Quedem expulsats a tot arreu. Per exemple, l'amenaça més greu que s'ha abocat en aquest procés és la que va abocar José María Aznar López, que va fer una afirmació molt bèstia, que va dir, antes de que se rompa España, se romperá Catalunya. I això no és una predicció, no? Això és una amenaça. Jo crec que si hagués estat on és, hauria d'haver dit, antes de que se rompa España, romperemos Catalunya. Aquesta idea, és dir, quan baixeu cap a Terrassa, doncs hi ha el Pla del Bonaire, hi ha Can Tosell, hi ha Sant Pere Nord, hi ha molts catalans que tenen el castellà com a llengua pròpia i que se senten en aquest procés, se senten perplexos, alguns se senten atemorits i els atemoriran més. I davant de la por, arguments i esperança. Davant de la por, arguments i esperança. Eixamplar la majoria vol dir bàsicament això. I permeteu-me que en aquest sentit de com eixamplem la majoria us expliqui tres anècdotes que em van passar a tres barris de Terrassa i parli una mica de la Unió Europea. Després no patiu que el D més 1 i el D més 2 anirem molt ràpid. Però amb el D menys 1 és que és molt important, perquè si la majoria no és sòlida, anem malament. Primer barri, Sant Pere Nord. És com una espina clavada, perquè jo crec que no sóc alcalde de Terrassa, perquè sobretot no vaig ser capaç de convèncer els ciutadans de Sant Pere Nord que em votessin. Vam quedar 11-9 amb els socialistes, haguéssim pogut empatar 10, però aquest barri ens va anar molt malament. Per tant, culpa meva. No vaig ser capaç d'explicar-ho prou. Vam anar allà i vam fer una conferència com aquesta i quan s'acaba surt un esbarat d'allà del públic i diu, no, Catalunya no podemos votar perquè quien tiene derecho a decidir son todos los españoles. Aquella teoria de l'article 1.2 de la Constitució, la soberanía nacional reside en el pueblo español del que emanan los poderes del Estado. I després va sortir un senyor gran, que devia tenir uns 70 anys, un català d'origen andalús, surt i diu una frase lapidària. Diu, nosotros no tuvimos miedo de la dictadura, ahora vamos a tener miedo de la democracia, yo no sé qué votaré, no sé si votaré sí o no, pero yo quiero votar, yo quiero decidir. Que és la força de les urnes, la força de la democràcia en ella mateixa. Eixamplar la majoria vol dir això. I quan ara surt Pere Navarro, terrible, no el reconec jo, i diu que no podem demanar que ens transfereixin la competència per fer referèndum, no podem enviar una sol·licitud del Parlament de Catalunya si abans no ens han dit que sí. Diu, escolti, no cal que presentis cap proposició de llei al Parlament de Catalunya, perquè si abans no et diem que sí, no cal que et moguis, no? Però és terrible. Com es pot estar en contra de posar les urnes? Com? Perquè posar les urnes és perfectament legal. El problema no és de legalitat. El problema és jurídic. Legalment hi ha marge dins la Constitució, sense haver-la de reformar, per posar les urnes i escoltar el poble de Catalunya. Per tant, aquest senyor de Sant Pere Nord, d'una manera amb una intel·ligència molt natural, aquest senyor va deixar molt clar, no vam tenir por de la dictadura, ara haurem de tenir por de la democràcia? Escolti, jo vull que em tractin com un major d'edat, jo vull decidir. Les urnes no són el problema, les urnes són la solució. Segona anècdota, Can Boada. Diguem-ne, més enllà de la Riera del Palau, pobre Quim, més enllà de la Riera del Palau vaig allà i algú a l'inici d'aquest procés m'havien dit, no, quan vagis a determinats entorns, no parlis d'estat propi, perquè la gent s'espantarà. Parla només del dret a decidir. Jo, tonto, m'ho crec. I vaig allà, faig l'arenga, dret a decidir, i un personatge aquest relativament més jove em diu, oye Rull, esto del derecho a decidir está muy bien, y estoy de acuerdo. Diu, pero a mí, ¿para qué me sirve? Perquè aquell home, què m'explicava? Que estava a l'atur, que té dues filles, la filla petita està a punt d'anar a la universitat però no hi podrà anar perquè no té prou diners per enviar-la i no hi haurà beca i la mare té un Alzheimer i cada vegada té menys recursos en virtut de la llei de dependència per estar al costat. I per tant, la idea bàsica és volem decidir però volem decidir per viure millor. Perquè estem molt convençuts que amb un estat propi
tindrem més capacitat de pensar en resoldre els teus problemes concrets. Molt convençuts. Identificar sobirania amb justícia social. Identificar sobirania amb progrés individual de la gent d'aquest país. I per tant, aquest és el segon argument que nosaltres hem de ser capaços d'explicar. Allò dels 45 milions d'euros diaris, que són els que nosaltres paguem, se'n van i no tornen. I això són unes dades que són molt contundents. Tercer barri, Can Anglada. Aquest ja, diguem-ne, ja no surts ni a jugar. Però sí que surts, i més moral que l'Alcoiano, per entendre. Doncs a Can Anglada hi anàvem sofisticant el plantejament, fem la conferència i quan acaba em ve una senyora, aquesta més jove, d'uns 50 anys, i em diu, aquesta no em deia Rull, sinó Josep. Diu, Josep, esto de la independència està molt bé. Jo no n'havia parlat d'independència, però ella tenia les idees clares del tema. Ella entenia que podíem generar un futur de més prosperitat i que la situació actual era insostenible. I que ho havíem provat tot. I que havíem negociat de totes les maneres possibles. Però aquesta senyora, sabeu què li preocupava? Em deia, jo quan vaig a Almeria a visitar a mi hermana, jo allí què seré? Y cuando venga mi hermana y mis sobrinos a visitarme a mí, ellos qué serán? Aquí. No es cap. Aquella senyora, el que li preocupava és, escolta'm, jo em sento catalana, però també em sento andalusa. I n'hi ha d'altres que se sent, hi ha catalans que només ens sentim catalans, però hi ha catalans que se senten catalans andalusos, catalans extremenys, catalans i espanyols. El nou estat que volem construir ha de ser l'estat de tots. Ha de ser l'estat de tots, independentment de la seva identitat, independentment dels seus orígens. A Convergència hem tirat endavant una campanya que en diem Orgulloso de tus orígenes, orgullosos de Catalunya. És igual si has nascut a Catalunya, Andalusia o l'Aragó. És igual si la teva llengua materna és el català, el castellà o el gallec. Però si aquesta és la teva terra i la terra dels teus fills, tu has de poder decidir per garantir la millor prosperitat. Eixamplar la majoria vol dir això. Fixeu-vos aquestes tres anècdotes. Però hi ha algú que diu, i aquí faig un matí respecte a algú altre que algú va escoltar fa poc aquí a Matadepera, que és que ens diuen, si Catalunya fos independent, quedaria expulsada d'Europa. Que vol dir expulsat de la Unió Europea, expulsat de l'euro, expulsat del sistema solar, és a dir, tot, ja, no existiríem, seríem com una mena d'holograma que ens mouríem per aquí. I permeteu-me que posi alguns elements sobre això, perquè quan parlem d'Europa parlem de diverses coses. I faig la meva teoria de les corones concèntriques, els cercles concèntrics. Mireu, quan parlem d'Europa, perdoneu que m'allargo una mica més el compte, però quan parlem d'Europa, us heu d'imaginar, hi ha una primera corona, que són aquells estats que són de la Unió Europea i tenen l'euro com a moneda. Espanya, França, Alemanya, Bèlgica, els Països Baixos. Aquí és on nosaltres hi volem ser. Hi ha una segona corona que són aquells estats que són de la Unió Europea i no tenen l'euro com a moneda. Dinamarca, Suècia, el Regne Unit, ei, hi ha vida intel·ligent, hi ha prosperitat aquí. Hola, suecs, hi ha prosperitat. La capital financera d'Europa és en un estat que no té l'euro com a moneda, que és Londres. Hi ha una tercera corona que són estats que no són de la Unió Europea, no tenen l'euro com a moneda, però participen del mercat comú, del que en diem l'espai econòmic europeu. Noruega, Islàndia, Suïssa, no els van malament del tot les coses. Hi ha una quarta corona que són aquells estats que no són de la Unió Europea, no formen part del mercat comú, però tenen l'euro com a moneda perquè voluntàriament han decidit acollir l'euro com la seva divisa. Andorra. Però Montenegro, quan Montenegro se separa de Sèrbia, Montenegro ja és un estat gran, molt més gran que Andorra, evidentment, i estem parlant de milions d'habitants, Montenegro diuen, nosaltres no ens inventarem una divisa, nosaltres utilitzarem l'euro. On ens hi juguem el futur Catalunya? A la tercera corona. És a dir, nosaltres, és veritat, fora del mercat comú no som viables. Però avui, quin dia som avui? 14. 14 de novembre de l'any 2013, a Matadepera,
Afirmo rotundament que és impossible que Catalunya pugui sortir de la tercera corona. És impossible que nosaltres acabem sent una mena d'illa aranzelària. Una illa aranzelària vol dir que cada vegada que entra una mercaderia de fora ha de pagar allò que nosaltres vulguem fer-li pagar, però cada vegada que nosaltres exportem hem de pagar. És impossible, per diverses raons. N'hi ha una primera, és que a Catalunya hi ha 4.000 multinacionals que venen en el país, que produeixen, diguem-ne, productes de tot tipus. La Dow Chemical, la Bass, la Hewlett-Packard. Us imagineu que diuen, no, a partir d'ara, quan tu, diguem-ne, exportis els productes que generes aquí, hauran de pagar uns aranzels que vindran imposats a fora. L'Angela Merkel truca immediatament qui sigui per evitar que hi hagi això. Hi ha algú que diu que en aquest procés les empreses catalanes se'n van i les empreses multinacionals deixen d'invertir a Catalunya. Una dada, només una, eh? Ja no en donaré massa més de dades perquè si no... Però aquesta, no, la penúltima que donaré. La penúltima. L'any 2012, segons un rànquing de Financial Times, Catalunya va ser la regió econòmica de l'Europa continental que va captar més inversió productiva estrangera. La primera. La primera. I aquesta gent dirà, no, no, invertim a Catalunya però després haurem de pagar aranzels, és impensable. Però hi ha un segon argument, que és molt contundent, que és que el 70% de les mercaderies espanyoles que s'exporten a la resta del continent van per carretera i sabeu per on passen? Per Catalunya. Pel corredor mediterrani, mala llet, oi? No és... No, si nosaltres fóssim com... Estéssim com Galícia o Extremadura, amb un racó, seria diferent. Però aquí hi passen totes, totes. Sempre explico aquell agricultor, productor de maduixes de l'Ejido, Almeria, que li diuen, ¿sabe qué, productor de fresas de l'Ejido? De ara en adelante, quan vostè exporti les seves maduixes a Itàlia, en lloc de passar pel corredor mediterrani haurà de passar per Irún i fer una volta espectacular. Això quantificat vol dir 300 euros més cada viatge. Vol dir bàsicament això. Per tant, el primer perjudicat que Catalunya fos una illa aranzelària seria Espanya mateix. Per formar part de Schengen o d'aquest espai econòmic europeu no cal que hi hagi la unanimitat de tots els països de la Unió Europea i els països que formen part d'aquest. Però, tercer argument, ja per dirigir-nos no al mercat comú, sinó a la primera corona, que és on hi volem ser, que és que a Europa hi ha països que paguen i països que reben. Catalunya, des que l'estat espanyol va entrar a la Comunitat Econòmica Europea l'any 86, només durant 2 anys ha rebut més diners de la Unió Europea que no pas el que nosaltres hem aportat a la Unió Europea. Sempre hem estat deficitaris. Hi ha una dada que hem d'enganxar al local, que hem de, a l'Ajuntament, a tot arreu, que és la següent. I aquesta és una dada per veure si esteu desperts o no, perquè és molt contundent. Des de l'any 86 fins l'any 2012, la Unió Europea ha fet una transferència neta de recursos a Espanya, fons estructurals, fons de cohesió, política agrària comuna, per valor de 92.000 milions d'euros. Són molts diners. En aquest mateix període de temps, Catalunya, tota sola, ha fet una aportació neta de recursos a Espanya per valor de 300.000 milions d'euros. O sigui, nosaltres sols hem aportat 3 vegades més de recursos a Espanya que el conjunt de països de la Unió Europea junts. Hi ha algú que diu que no són viables? Hi ha algú que diu que no podem interessar a Europa? I, per tant, hi hem d'anar amb aquesta convicció. Això d'entrar o sortir de la Unió Europea és més complicat. Hi ha algú que diu, no, si Catalunya fos independent, automàticament expulsada. Mireu, hi ha hagut una part del continent europeu que formava part de la Unió Europea, això és una pregunta del Cid, i que li va costar 2 anys i mig a sortir de la Unió Europea. Groenlàndia. Groenlàndia forma part de Dinamarca i Groenlàndia va demanar poder sortir de la Unió Europea. Va tardar 2 anys i mig a poder sortir de la Unió Europea perquè no se surt automàticament. Per tant, de dir, no, no, si voluntàriament no em pot sortir de manera automàtica, exercint la democràcia quedaran expulsats. Això és absolutament inversemblant. Els tractats de la Unió no diuen ni que sí ni que no. S'han d'interpretar perquè no preveuen aquesta opció. Per tant, hem de posar en valor tots aquests elements. Que preveien que 16 milions d'alemanys després de la reunificació entressin, oi que no ho preveien? Doncs tanco el
menys un, que és eixamplar la majoria i combatre la por. No parlo de pensions, no parlo de balances comercials, perquè m'estic allargant i el Jordi ja no és bona persona. El dia D, com votarem? Com ho hem de fer, això? Nosaltres, insisteixo, hem d'utilitzar un mecanisme que sigui legal. Legal. I dins la Constitució espanyola hi ha marge per poder donar la veu al poble de Catalunya. Tenim dos instruments principals. Un és el referèndum i l'altre la consulta. Diferència entre referèndum i consulta. El referèndum requereix l'autorització de l'Estat sempre. La consulta la podem fer a l'empara d'una llei emanada del Parlament de Catalunya dins les competències que tenim assignades. Ara estem explorant la via de formalment des del Parlament de Catalunya demanar a Madrid que ens transfereixin la competència per fer el referèndum. Mitjançant un article que es diu 150.2, una competència exclusiva de l'Estat pot passar i es pot transferir. Ara estem elaborant aquesta proposta, anirem a Madrid, i a Madrid és bastant probable que digui que no. A diferència del que ha passat a Escòcia o a Canadà. A Canadà, la Constitució canadenca no preveu la independència dels seus territoris. Però el Tribunal Superior canadenc, Suprem, ha dit per sobre la Constitució quelcom més important, que és el principi democràtic, que és el que inspira la Constitució. Si ens tanquen aquesta via, estem elaborant una llei de consultes del Parlament de Catalunya. I en virtut d'aquesta llei hem de posar les urnes. I si ens suspenen aquesta llei, jo crec que nosaltres hem de ser capaços de fer una àmplia mobilització cívica, no parar les empreses del país, però fer una àmplia mobilització cívica, potent. Tenim l'antecedent de l'11 de setembre per reivindicar el dret a posar les urnes. A l'Estat espanyol, en termes internacionals, no li pot sortir gratuït la prohibició de posar les urnes amb elles mateixes. I, per tant, aquesta és la força que nosaltres hem de tenir. Si ens hem de confrontar amb l'Estat espanyol, que sigui en nom de la democràcia. I aquí al darrere hi podem tenir molta gent. Aquest mateix senyor de Sant Pere Nord estarà al costat de la immensa majoria del poble de Catalunya que vol expressar. En cas que finalment hi hagués un impediment jurídic i físic de posar les urnes, sempre queda una última opció. Una última opció, però no és la prioritària, no és la preferent, no és que serien unes eleccions de base plebiscitària, que vol dir els partits polítics del sí es presenten junts, compareixen en unes eleccions, reben un mandat concret dels ciutadans perquè el nou Parlament faci de Parlament Constituent i proclami l'Estat català. Aquestes serien les diverses urnes. Sempre a través de les urnes, sempre. Però no podem passar de pantalla, perquè la força de la democràcia l'hem d'exprimir fins a les últimes conseqüències. Aquesta és una força extraordinària. Ara, això és el dia D. Abans que s'acabi l'any, fixarem la data i la pregunta concreta per donar la veu al poble de Catalunya l'any que ve. Com que ho estem acabant de negociar, no em pregunteu, i quina pregunta? No patiu, que serà una pregunta clara, ambiciosa, i el que aconseguirem és que hi hagi el màxim consens possible, perquè necessitem aquest consens. Quantes més formacions polítiques hi hagi al darrere, millor. I ens movem en aquests termes. A mi no em fa patir la pregunta. Serem capaços de pactar, de consensuar una pregunta. Això és el dia D. Però ens cal el dia D més 1. Si finalment la gent vota a través d'una consulta, el resultat de la consulta s'ha de negociar. L'endemà s'inicia un procés de negociació, però tu has de tenir alguns elements ja preparats per poder negociar des de força. Si utilitzes la via de les plebiscitàries, després hi ha una declaració unilateral. I la declaració unilateral vol dir que el període de negociació s'escurça moltíssim, que tu l'endemà ja has de poder començar a funcionar com un estat. I per tant, el D més 1 vol dir que tu has de tenir alguns instruments preparats. Quins? La hisenda pròpia. Des de l'endemà mateix tu has de tenir la capacitat per poder recaptar tots els tributs que paguin els catalans o les empreses catalanes. Has de tenir, has d'haver pogut pactar un crèdit bon, perquè la hisenda pròpia no recapta el primer dia, sinó que hi ha un procés gradual, perquè el calendari fiscal no és un calendari que tots paguem el mateix impost al mateix moment, sinó que hi ha un procés gradual. I serà un procés no exempt de dificultats, perquè hi haurà algú
que decidirà continuar pagant la hisenda espanyola, diguem-ne. Però nosaltres hem de tenir això preparat. Aquesta és la gran prioritat que té a l'hora de construir estructures d'estat l'actual govern de Catalunya, que és preparar a contrarrellotge aquesta hisenda pròpia, aquesta agència tributària catalana. Però hem de poder haver pactat un crèdit pont que ens permeti tenir recursos suficients per ser viables durant els 7, 8, 9, 10 primers mesos. Algú quantifica en 15.000 milions, d'altres en 20.000 milions, però nosaltres l'endemà hem de poder pagar els sous als mestres, als metges, als Mossos. Hem de fer transferències als ajuntaments perquè puguin continuar funcionant. Nosaltres, en cas que hi hagués una pressió, que això no passarà, hem d'estar en condicions de poder garantir el pagament de les pensions, que jo crec que és el que ens ha de fer patir menys, perquè és l'últim que es deixarà de pagar quan hi hagi aquest procés de ruptura. Hem de tenir també preparat reconeixement internacional. Tu ets un estat en la mesura que en vols ser i que democràticament ho has expressat, però en la mesura que els altres et reconeixen com a estat. Jo parlava amb un diputat d'Eslovènia i em deia, no, nosaltres ens esperàvem pocs estats. Dic, home, pocs estats. Àustria, Alemanya i el Vaticà. I, home, el Vaticà és molt important, eh? Si et reconeix el Vaticà, et reconeixen automàticament 20 o 30 estats. Hem de tenir això, la successió de normes, l'elaboració de la Constitució provisional, el subministrament energètic, el subministrament d'aigua. L'altre dia vaig anar al Segrià i què els preocupava? Com regarem els camps? Com funcionarà això? Quan engeguem el mòbil, qui ens proveirà del servei de telecomunicació? Tots aquests elements els hem de tenir molt preparats. Com funcionarà el repartiment d'actius i passius? Com gestionarem les infraestructures estratègiques del país? Els aeroports, els ferrocarrils, els ports, tot això ho hem de tenir preparat. I tot això és el que estem preparant. Ara el govern ha creat un òrgan que es diu Consell Assessor per la Transició Nacional, que li han encomanat 19 informes que estaran preparats aquesta primavera sobre cadascun d'aquests elements. Sense D+1 no hi ha procés. Sense D+1 no és viable el procés. Per tant, la principal prioritat en termes de procés de transició nacional que té el govern de Catalunya, que té el president Mas, que té Convergència i Unió, és pensar en tots aquests elements per construir el D+1. I acabaré amb el D+1+1, que és com ens hem de poder imaginar aquest nou país. Hi ha un llibre que ho recomano molt, que és un llibre que diu Com Àustria o Dinamarca, la Catalunya possible. És un llibre escrit a 6 mans, al davant hi ha Modest Guinjoan, Miquel Puig, que el que expliquen és agafen els 8 països més competitius i amb més equitat social del món, que són 8 països que tenen una dimensió similar a Catalunya: Finlàndia, Suècia, Noruega, Dinamarca, els Països Baixos, Bèlgica, Suïssa. Nosaltres, si volem, estem en condicions de crear un espai amb uns nivells de prosperitat, d'educació, de formació, de justícia social altíssims. Aquesta és la força que té el nostre moviment, que està fet des de la convicció que nosaltres, si volem, podem ser una gran nació, no només per la història que tenim, sinó per la capacitat de generar prosperitat de la gent. Per tant, el D+1+1 és com construirem aquest nou país. I ara ja acabo definitivament, perdoneu que m'espero i m'allargo més del compte, fent dues cites, una d'un senyor de fora i l'altra d'un senyor de dins del país. El de fora. Ara que en aquests moments hi ha algú que vol qüestionar, i això ens ho anirem trobant més, que el que fem és impossible. Hi havia un dramaturg, coreògraf, francès, que es deia Jean Cocteau, que té una frase molt inspiradora. Deia, ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. I els catalans, nosaltres, no sabem que guanyar la llibertat d'aquest poble sigui impossible. Segona cita, aquesta algun me l'heu sentit a dir, però jo vaig ser secretari general de la JNC, l'Organització Juvenil de Convergència, i a la nostra època utilitzàvem aquesta cita de Joan Maragall, el poeta. A principis del segle XX, ell s'adreçava als joves universitaris i els deia demanar que es conjuressin contra els profetes de l'impossible, contra els profetes del pessimisme. I utilitzava la lluna com a argument. Deia, no sou joves,
Doncs demaneu la lluna. I no tingueu cap dubte, la lluna anirà venint. Al principi la gent se'n riurà de vosaltres. La gent d'ulls tèrbols i boca espessa. La gent dels cercats tabernacles. La gent de la feblesa o la malura. La gent de lo possible se'n riurà de vosaltres. Però quina diferència? Un riure trist, un riure buit, un riure impotent. I mentrestant, la lluna començarà a venir. I mentrestant, nosaltres guanyarem la llibertat d'aquest poble. Moltíssimes gràcies. Bé, no m'he equivocat, deia que seria magistral la intervenció del Josep. Li he dit al Josep que si ens permetia també mitja hora de preguntes, que és interessant també, suposo la gent té inquietuds, preguntes que no han acabat de resoldre, perquè segurament el Josep tindria el discurs per molts dies, però evidentment el tema també ens tira a sobre. Per tant, si us sembla bé, donem un temps de 20 minutets, mitja horeta, per si vostè té alguna pregunta, alguna inquietud, i segur que el Josep el podrà respondre. Bona nit. Total. Està l'últim entrar i el primer preguntar. Ja vinga. Tres coses. Sí. La primera, d'alguna forma, que no caiguem en ser mesells i pensar-nos que aquesta colla de llans permetran fer un referèndum o una consulta. Això ens ho hem de treure del cap. I d'alguna forma, pensar que allò de les eleccions plebiscitàries, avui per avui, és el que fins i tot ens dona més possibilitats de guanyar de forma aclaparadora. No oblidem que un escó a la Garrotxa val molts menys vots que un escó al Baix Llobregat. Per tant, és important, de cara a una declaració unilateral del Parlament, de dir que no es comptaran vots de les persones, sinó que es comptaran escons. Per tant, ens ve a favor nostre el fet de plantejar-nos que una declaració unilateral del Parlament no es comptaran vots, sinó escons. I amb aquest tema tindrem més escons per aquest principi que t'he dit. En segon lloc, m'agrada moltíssim que fessis referència a que un dels primers estats que va reconèixer Eslovènia fos el Vaticà. T'ho dic com a creient. És a dir, quan jo he dit això a alguna reunió, se me n'han rigut. I és fonamental que el dia de la declaració unilateral del Parlament aconseguiu ficar un bisbe al Parlament de Catalunya. I us en dic un de clarament. El de la Seu d'Urgell. Per què? Perquè és copríncep d'Andorra. Jo aquesta reflexió l'he fet moltes vegades, la gent riu, però és una autoritat civil i religiosa a la vegada. Per tant, si algú de l'Església us diu no, és que no ens hi podem fotre amb aquest tema, i diu sí, perquè és que ets una autoritat civil. Per tant, com a copríncep d'Andorra, aquest senyor se'l pot convidar a una declaració unilateral del Parlament i el Vaticà us beneirà al cap de 2 segons. És una idea pràctica. I tercera, som una colla d'amics que estem intentant-ho, però també ens estan dient que som una colla d'innocents, de crear una plataforma que es diu 100.000.cat. 100.000.cat som una sèrie de tios friquis que estem disposats el dia D+1 a fer una transferència bancària de X euros, cadascú que pugui, a les arques de la Generalitat. És a dir, malgrat que anem penjadíssims econòmicament, pel somni de la meva vida, que és la llibertat del meu país, jo vull pagar diners. És a dir, si la independència de Catalunya val diners, jo vull poder-hi pagar. Per tant, digue-li al teu company Mascolell que hi ha tios, friquis, que estem disposats a que ens donin un compte corrent i l'endemà la independència fer una transferència bancària. Vale? Ara mateix el truco i et dirà, mentrestant, l'autonomia... Mentrestant sí, però l'autonomia... Perquè en el D-1 hi ha algú que li toca gestionar una autonomia, diguem-ne, econòmicament molt malmesa i amb unes finances devastades. I aquest sense el mentrestant no hi ha dia D, no hi ha D+1. Perquè en el mentrestant nosaltres hem de construir les estructures del dia després. I per tant hi ha algú que doni la cara, algú que pateixi el desgast extraordinari d'haver d'aprovar uns pressupostos que són terribles i que són uns pressupostos radicalment injustos, tenint en compte la situació que tenim. Però em sembla extraordinari aquest compromís
que plantejaves tu, eh? Responc la primera pregunta, és això. Ens en sortirem no només si aconseguim aquest crèdit internacional, si la gent d'aquest país torna a fer un pas endavant. Ningú no ho farà per nosaltres. Ningú no ho farà. I per tant, quan més fort sigui aquest país, quan més capacitat de resistència, de generositat, d'il·lusió, d'empenta tinguem, més imparable serà aquest procés. Per tant, sempre van ser 100.000 o 200.000 de gent que estiguin disposats a fer aquest pas endavant. Sobre les altres dues qüestions. La segona, per ordre. Aquí és complicat, eh? Perquè una de les primeres decisions que ha pres el Papa Francesc és eliminar situacions com la del Coprincipat d'Andorra. Ell considera que l'Església, l'única expressió d'estat que ha de tenir és el Vaticà. I per tant, durarà molt poc que el copríncep espanyol o català d'Andorra acabi sent el bisbe de la Seu. Perquè ell mateix li incomoda profundament, i així ho ha expressat, que el bisbe Vives s'assegui no on seuen els bisbes, sinó on seuen els caps d'estat. I per tant, des d'aquesta perspectiva serà complicat, però la gran llevadora de molts estats de l'est d'Europa va ser la ciutat del Vaticà, i va ser l'estat del Vaticà, i va ser el papa Joan Pau II. Per tant, això no és menor i és molt important que ho treballem. Sobre el primer punt, i aquí discrepo lleugerament. Si som, primer, nosaltres, insisteixo, nosaltres no podem donar per amortitzada la consulta. No podem. Insisteixo, perquè sota les urnes, o l'entorn de les urnes, som capaços de plegar amplíssimes majories. Estic convençut que un pols en aquest sentit hi hauria grans partits al país, però hi hauria els sindicats, hi hauria algunes patronals, malauradament no totes, però hi hauria. Perquè la potència que té la democràcia, la potència que té la possibilitat de posar les urnes i decidir, és molt imparable. Jo vaig tenir la possibilitat d'anar a veure ambaixadors d'altres països. Em toca fer com a secretari general de Convergència en funcions en aquest moment. I és de les experiències més boniques que he tingut. El de la independència ho acullen amb molta fredor. Menys del que jo em pensava, però fredor. Hem passat de la fredor àrtica a la fredor escandinava. Però fredor. Però en canvi, la idea del dret a decidir és un concepte que és molt difícilment combatible en termes democràtics. Aprofitem-ho. En cas que finalment acabéssim arribant a unes plebiscitàries, el rellevant, perquè tu, per entendre'ns, tu necessites un instrument democràtic que et porti al reconeixement internacional. Per tant, hi ha algú que planteja una DUI, que és una declaració unilateral d'independència, sense haver passat per les urnes. No hi haurà cap país en el món que en reconegui. Cap. Tu el que necessites és que les urnes parlin de la manera més clara possible. I tu has d'haver acreditat que has provat de fer un referèndum i que t'han dit que no. Que has provat de fer una consulta i que finalment hi ha hagut aquest impediment fins i tot físic. I finalment tu has d'anar per la via de les plebiscitàries. Les plebiscitàries el que compten no són els diputats. Compten els vots concrets. I tu utilitzes les urnes i al final el que és rellevant no és el nombre final de diputats només, sinó sobretot els vots absoluts que s'hagin pogut plantejar en un sentit i en un altre. Quants vots en termes absoluts han votat diputats que l'endemà estan disposats a votar a favor de construir un nou estat. Aquesta és la idea. I per tant, des d'aquesta perspectiva, tu el que necessites és que hi hagi una majoria potent. Abans he parlat d'una majoria àmplia. Què s'entén per majoria àmplia? Mireu, hi ha jurisprudència internacional a l'entorn del procés de Montenegro que fixaven un 50% de participació i un 55% com a mínim de vots a favor. Doncs aquest és un punt. Quan més ampli sigui la majoria, més potència té. I l'important és treure no només molts vots que sí, sinó que la diferència entre el sí i el no sigui molt àmplia. Si és 51-49 no ens en sortirem. Perquè el que es demana des de la comunitat internacional és acreditar que la majoria és prou sòlida com per no dependre d'una conjuntura. És a dir, que si hi ha un canvi de condicions del context, aquesta majoria es pot invertir. Tu necessites una majoria estructural, àmplia, i aquest és el repte que tenim. I per tant, el tema en joc, que és eixamplar la majoria i explicar a la gent, parli català, parli castellà, que ens interpel·la a tots tenir instruments per garantir el futur del nostre poble. Més preguntes? Que les teves eren molt... Ets un crac. Entusiasme. Vinga, allà baix. El que volia demanar és a veure si
ara que us heu vengut tant patrimoni, quan siguem lliures, què passarà? Perquè si ara estem venint la casa per anar a lloguer, quan siguem lliures, tot això ja no ho tindrem i haurem de pagar més. Com és que s'ha vengut tant? Per poder evitar de fer retallades, però no hem traspassat línies vermelles. És a dir, nosaltres no ens hem begut, no ens hem venut instruments d'estat. El que hem fet són concessions, i hem fet concessions amb un cert període de temps. La titularitat del servei que es produeix, continua sent públic. Quan, per exemple, nosaltres ens hem venut la concessió d'ATL, d'Aigües Ter Llobregat, el dret el continua tenint la Generalitat de Catalunya. El que hem fet és externalitzar, per entendre'ns, el servei. Això ho fem amb moltes infraestructures. Infraestructures que a vegades no en som conscients. Per exemple, quan anem per l'eix transversal, allò, diguem-ne, la titularitat de la infraestructura és de la Generalitat de Catalunya. Però la cessió de l'explotació d'aquella infraestructura és una empresa que es diu Cedinsa. Per tant, això funciona així. O la línia 9 del metro, que és una de les desgràcies més absolutes que hi ha hagut aquest país. S'han venut les estacions, no. S'han concessionat. No hem venut cap element que sigui irreversible i cap element que toqui el nucli dur, diguem-ne, de la nostra potència, la nostra capacitat. Hi ha hagut altres estats que han concessionat en molt més temps, per exemple, aeroports, el Regne Unit, o ports, Alemanya. Per tant, amb això no hem de patir. El que aconseguim són recursos. Ara, per exemple, els nous pressupostos preveuen l'externalització de la gestió de les depuradores. A 30, 40 anys, això no vol dir renunciar a que tu tens el dret sobre aquella infraestructura concreta. No és l'acudit aquell, i ara faig una mica de conya, quan era jovenet sentia un acudit que em feia molta gràcia. És un país d'aquells llatinoamericans, ara els països llatinoamericans, poca broma, que estan creixent alguns d'ells amb dos dígits, que és allò que amb uns nivells de creixement, Perú està al 8 o al 9% de creixement. Però en aquella època que anaven molt malament, surt el president del govern, dic, això no passarà, allò de l'acudit, surt el president del govern i diu, ciutadans, tinc dues notícies, una de bona i una de dolenta, quina voleu primer? Diu, la bona, la bona. Diu, ens han condonat el deute extern. I tothom aplaudint. Diu, i la dolenta? Diu, tenim dues hores per evacuar el país. Doncs no passa això, No ens hem venut, o no ens estem venent el patrimoni, o un patrimoni, diguem-ne, substancial, vital per un estat, sinó que estem externalitzant, com fan molts països d'Europa, externalitzant determinats serveis i obtenint recursos fruit d'aquesta externalització de serveis. Més coses. Sí, Jordi. En el títol de la conferència crec que està la clau, no? L'arròs de l'estat propi. Jo personalment crec, i tu ho has exposat molt, molt clarament, que el problema aquí no està en si Catalunya és viable o no és viable, no? Des de fora ho saben, una altra cosa és que ho puguin reconèixer i que realment interessi, no? En aquesta campanya electoral de setembre d'Alemanya hi havia un partit extremista que, de fet, tu sé, no me'n recordo ara mateix, un partit extremista que venia a dir si ha sortit algú que sigui la resta d'Espanya i Euskadi i Catalunya es queden dintre, no? Tu ara has parlat d'ATL, no? L'empresa que ha comprat ella és una empresa que el seu consell d'administració suposo que devia sortir la situació, doncs, convulsa. Sí. I malgrat tot van anar per aquesta contracte, per aquesta concessió, i per tant, vull dir, jo soc dels que crec que si això en fem una realitat, els primers que invertiran seran els de Madrid, no? I a Madrid vindran els d'Alemanya i després els de França i això es dirà cavalcant, no? Per tant, torno aquí, l'important és la majoria. Tenim un país que és la conseqüència de molts anys d'immigració, de molts tipus, no? Primeres internes, jo crec que la gent ja és d'on és els seus fills, però evidentment hi ha moltes d'això. La pregunta és molt concreta, què es farà per tal de transmetre aquestes raons? Perquè clar, és fonamental ampliar la base, no? I per tant, hi ha d'haver una campanya molt ben orquestrada, molt nítida, molt explícita, per contrarrestar cada una de les fonts amb una explicació, no? En la que hi hauria d'haver pesos pesats de la universitat, pesos pesats de diferents àmbits, no? Esperant que evidentment contraatacaran
els altres des de les, des de Madrid, no, amb les seves contrarespostes, i no haver entès això que no pot fer el govern. Entenc que no pot fer el govern, perquè si fes el govern estaria obeint a un mandat que, bueno, podríem dir que el té, que no el té, el Parlament, però ja hi seríem, no? Això ho ha de liderar, no sé si la societat civil, els partits polítics que analitzem durant la societat civil, però la pregunta és, hi haurà una campanya ben dissenyada per respondre a això? Perquè és el, per sí, mi és el D més 1. És la clau, sí, sí, sí. Aquí hi ha diverses iniciatives de diverses organitzacions. Per exemple, jo crec que una campanya molt potent que està anant molt bé és una campanya que ha iniciat Òmnium Cultural, que es diu Un País Normal, que té diverses expressions amb un nivell altíssim de voluntariat, d'embustiades, d'actes, de sacsejament a determinats entorns. Tenim una altra experiència que us recomano, que si encara no heu vist el vídeo, el mireu, d'un grup de catalans d'origen castellano parlant, que es diuen Súmate, que expliquen això, gent que parla en castellà, que expliquen que se senten molt orgullosos de les seves arrels, però que la millor manera de garantir la seva prosperitat és fent el pas endavant. Tenim això, evidentment també el nostre partit polític, Convergència, ara hem iniciat una campanya molt ambiciosa, que és aquesta, orgullosos dels seus orígens, orgullosos de Catalunya, i demà mateix jo me'n vaig al barri de Can Jofresa, els 12 apòstols, per entendre'ns, allà els 12 blocs aquells que hi ha a la part sud de Terrassa, a explicar justament això, i després també fem reunions en petit format. Però a mesura que anem avançant, hi haurà un moment que haurem de fer una campanya del sí tots. Com a Escòcia, hi ha una campanya que no és la de la Scottish National Party, no és la de l'Òmnium Cultural d'Escòcia, sinó que en diuen Yes Scotland, que és un paraigües que agrupa tothom. Tots aquells que són partidaris del sí van plegats i fan una campanya amb la capacitat de donar arguments. Ara per ara, el que intentem és, sense, hi ha un nivell important de coordinació, sense trepitjar-nos, el que anem és avançant, perquè el terreny a córrer és extraordinàriament important. L'ANC mateix. Totes aquestes organitzacions estan intentant, amb els millors instruments possibles, de poder eixamplar. Que és dibuixar un horitzó d'esperança i combatre els arguments de la por. Hi ha arguments que connecten molt, encara que a nosaltres ens semblin impensables. Us en recordeu la campanya a les eleccions al Parlament del novembre de l'any passat? Hi havia un espot publicitari del PP que deien que si Catalunya fos independent obligaríem la gent que té cognoms castellans a canviar-los els cognoms. És això. I nosaltres, amb una mentalitat, diguem-ne, molt oberta, deies que és impossible, la gent s'ho va creure. No. Hi ha molta gent que davant d'aquest procés el viu amb un neguit molt intens. Aquella senyora de quan vaig a Almeria, jo què sé, aquest és un element que preocupa i neguiteja profundament, que és sobre la teva mateixa identitat. Jo amb això sí que sóc molt, molt optimista. Us explico la quarta anècdota d'un barri, Xúquer. És un barri molt petitet, vam anar a fer una festa major, hi havia la paella, taules allargades, i estàvem davant d'una senyora, que era una de les dirigents veïnals, que una catalana d'origen andalús, però molt andalusa, per entendre'ns. Baixeta, pispireta, molt ràpida, reflexos, encantadora, molt explicant-nos totes les coses del barri, de quan va a Sevilla, que hi anava, d'aquí dos mesos, i tal. I al davant hi havia tres nanes jovenetes, adolescents, d'uns 16-17 anys, una de les quals portava un collaret amb l'estelada. Jo em vaig dir a mi mateix, que bonic, no? És a dir, que estàs aquí, hi ha aquestes dues realitats. Hi ha un moment, dius, això és molt poc tangible, però és molt potent. Hi ha un moment que la nena de l'estelada diu, ja, puja a dalt i baixa'ns els préssecs. No, va dir els préssecs, jo em va cridar l'atenció. La iaia era la senyora aquesta. La iaia era la senyora. I nosaltres li preguntem a aquesta senyora, li diem, i tu, esto de la independencia, ¿cómo lo ves? I la resposta va ser, yo haré lo que quieran ellas. Aquesta és la força que, té, Dius, és molt intangible, sí, però és molt potent. És molt potent, aquesta idea de projecció. Ja us passarem, ara, d'aquí poc, veureu un encartament nostre de Convergència amb un gran diari, amb aquests híptics, que els farem en català i en castellà, explicant, i es veu una foto que hi ha l'avi, la filla i la neta. I posa,
En Cornellà és el gallego, en su pueblo el catalán. Orgullosos de sus orígenes, orgullosos de Catalunya. Qui acabarà convençant aquest senyor és la neta, és la filla. La filla ja veu que això, hòstia, aquest és un país d'oportunitats. Aquests són els arguments. Oh, abans us he enganyat la darrera de les anècdotes, que en tinc moltes que frapen molt, i perdoneu, però aquesta... El mític senyor Antonio, aquest també de Can Anglada, estava a l'Ajuntament un dia, i aquesta jo la trobo, això sí que és molt potent. Estava allà i em diuen, ve a veure un senyor gran del barri de Can Anglada, i em pensava que em venia a parlar de circulació, d'immigració, de neteja, de... No, no, se m'asseu al davant, em mira, això l'he explicat moltes vegades aquesta, em mira i diu, senyor Rull, esto de ser catalán es muy duro, eh? Quedo parat i dic, home, i per què? Diu, mire, yo vivo la mitad del año en Andalucía, en un poble petit de la província de Sevilla, i l'altra mitad del año aquí en Terrassa. I l'home es treu com un carnet de pensionista, no sé d'on era, de la Diputació, de la Junta, no vaig saber. I comença a dir tot allò que té dret per ser titular d'aquest. I comença a dir que l'IBI que paga allà és molt baix, que impost de circulació pràcticament no en paga. I l'home diu, yo llego a Terrassa y lo tengo que pagar todo. I l'home em diu, yo en Andalucía pago menos y me dan más. En Terrassa pago más y me dan menos. I aquest és un argument. I ell m'explicava que quan va venir aquí, va agafar el tren aquell del Sevillano, que li ha dit 3 dies en tren, arribar a l'estació del Nord, amb la maleta aquella de cartró, i que diu, aquest és un país que em va donar moltes oportunitats. Qui treballava prosperava. Passava molt malament, però qui treballava prosperava. Diu, ara el que veig és que els meus fills i els meus nens, hosti, aquests, diguem-ne, per molt que s'esforcen, tenen moltes limitacions. En canvi, els fills del meu germà, que continua vivint allà, tenen molts més avantatges i molt més recorregut que no pas jo. I ell va acabar amb una última reflexió, que torna a lligar amb la iaia aquella de Xúcar, que és la següent, diu, i el problema, senyor Rull, no soy yo, perquè jo volveré a vivir a Andalucía. I ell m'explicava que cobrava una pensió molt baixa, de 650 euros. Deia, jo amb aquesta pensió, allà, jo arribo a final de mes. Aquí a Terrassa no me'n surto. Diu, el problema són mis hijos i mis nietos, que ellos ja són catalanes i no quieren volver. Aquest és l'intangible. Els arguments, nosaltres hem de parlar al cap de la gent, però també hem de parlar al cor de la gent. I per tant, si ens creiem que només amb arguments econòmics són molt importants, però també hi ha els arguments emocionals, el d'un nosaltres que val molt la pena de poder construir. Perdoneu, però aquí tots els barris de Terrassa... Vinga! Jo tinc molta confiança en la gent, en tots els que han d'anar a la dia, que han de ser físicament o l'esperit. Ara, tinc por, fins i tot me'l fio, dels partits i fins i tot del Parlament. I en el sentit que no sé com arribarem a formular la pregunta aquesta que hem de formular a final d'any, i no sé si pot haver-hi una candidatura unitària el dia que arribi les eleccions. Jo no sé si al final la gent de la via haurem de venir al Parlament i ocupar-nos. No, no has de tenir por perquè estarem a l'alçada. Estarem a l'alçada. Jo sóc ponent de la llei de consultes, no estan en malament. Els partits que creiem en el dret a decidir en aquests moments estem fent la feina. Tenim dificultats? Clar que tenim dificultats. Aquest és un procés que genera molts dubtes per a tothom. L'última vegada que s'ha fet amb èxit el que volem fer, Europa Occidental va ser l'any 1905, quan Noruega, Bhutan, es va independitzar de Suècia. És l'última vegada que hi ha hagut una independència en els termes de com la volem nosaltres a Europa Occidental, i per tant té dificultats. Però això no pateixis. Serem capaços de posar-nos d'acord. Jo crec que hi ha un lideratge molt clar. Jo el vull posar en valor aquí a Matadepera i a tots els pobles que vaig, que és el president Mas, que està assumint un nivell de risc altíssim, amb unes pressions rotundes, hi ha una obertura de ment per part d'altres lideratges que ens permetrà poder arribar. Nosaltres faríem un frau a la gent d'aquest país si no donéssim l'instrument perquè parlés la democràcia. I nosaltres aquest instrument el donarem. I no només donarem l'instrument, sinó que estem preparant l'endemà. I això és el que jo vull posar més en valor, com que és d'un partit, faig propaganda del meu partit, que és cal que hi hagi algú
que es trenqui la cara, que es cremi per fer viable això. Nosaltres no tenim voluntat de màrtirs, eh? Nosaltres estem convençuts que ens toca gestionar l'autonomia en condicions molt deplorables, i som els retalladors, i som els dolents, d'acord? Però o hi ha algú que aguanta això, o no és viable el procés. Estem convençuts que al final la gent ens acabarà valorant i avalarà el president Mas, no pel que li toca fer en aquests moments, sinó pel que serem capaços finalment d'acabar fent. Però tu, hi ha partits polítics que simplement s'hi oposen, eh? Què és això? Res sota el cel. És a dir, Ciutadans i el PP, hòstia, aquests van a sac, legítimament. Perquè aquest és un procés democràtic. Hi ha els que creiem que sí i els que creuen que no. Aquí el problema són aquells que simplement volen impedir que tu puguis dir sí o no. Això és el que és realment a mi em produeix un malestar profund. És a dir, que diguin que no, legítimament, i amb arguments, i escoltant-lo, i confrontant arguments, raons, emocionals i de tot tipus, però aquells que es neguen a posar les urnes. I ara el que a mi em neguiteja molt també, i a nosaltres els de Convergència, és que el PSC legítimament poden dir que no a la independència. I tenen molts arguments per dir que no, ells consideren que hi ha un procés alternatiu que és el federalisme. Però que ens deixin votar, que estiguin al costat de la gent que vol votar. Després nosaltres ja els convencerem. Però aquests hi són sempre. I és legítim que hi sigui. El que no podem fer és fallar com a mínim els que estem a favor del procés, estem a favor de la democràcia i estem a favor del Consell de l'Estat. I, Sebastià, nosaltres no fallarem. No fallarem. No ho dubto. El dubte és de si per anar-ho hi haurà el suficient de component sí. Per poder aquesta majoria a l'hora de formar la pregunta. Sí, però patirem. Es pateix, eh? Perquè a vegades n'hi ha uns que no sap si pugen o si baixen, però hi seran. Vale? Molt bé. Seré breu. Lligant amb el que heu dit abans i ampliant la base, a quina edat es podrà començar a votar, s'ha pensat? I el cens d'on es trobarà i si s'incorpora aquesta gent als 16 anys? Sí, molt bona pregunta. Avui hem tingut la ponència i ens hem barallat sobre això. Si és referèndum, voten els mateixos que voten en unes eleccions normals. En unes eleccions al Parlament de Catalunya o en unes eleccions a Corts Generals de l'Estat. Vota el cens electoral. Si és consulta, tu has d'utilitzar un registre diferent, unes llistes diferents. Recordeu, referèndum, autorització de l'Estat, consulta, tolerància per part de l'Estat. Nosaltres en aquests moments estem mirant quins subjectes poden votar i estaríem parlant de gent que té la condició política de català, que són els empadronats a Catalunya amb nacionalitat espanyola i els que tenen nacionalitat espanyola, que viuen a l'estranger i que l'últim veïnatge administratiu va ser aquí. Els catalans que viuen a Madrid i estan empadronats a Madrid, aquests no podran votar. Els que estan empadronats a Burgos, aquests no existeixen com a catalans. Per tant, els catalans empadronats a Catalunya, a partir de 16 anys, més els ciutadans de la Comunitat Europea, més els extracomunitaris que acreditin, això és el punt que en aquests moments estem treballant, un cert temps de residència a Catalunya. Aquest seria l'univers. Hi ha algú, per exemple, el PSC ha presentat una esmena dient si aquells que tu crides a votar, el subjecte cridat a votar, és igual o superior al cens electoral, ja no pots fer consulta sinó que has d'anar per la via del referèndum. I per tant Madrid t'ha d'autoritzar. Ens estem discutint sobre això, eh? El PP són menys subtils. El que diuen és, quan es fa una consulta de base territorial, en cap cas no es podrà consultar la totalitat d'una circumscripció electoral. Per exemple, pot votar tota la província de Barcelona menys Matadepera. Aleshores sí. Si Matadepera no vota, si Martorell no vota, aleshores sí. Perquè volen impedir que es pugui cridar el cens electoral. I que si es crida el cens electoral, referèndum. I què vol dir? Rajoy, que et mira i et diu, ei, la meva autoritat. Estem discutint per això. Però la base sobre la qual estem construint és això, és que podrien ser cridats a votar majors de 16 anys, que tinguin la nacionalitat espanyola, o que siguin de la Comunitat Europea, o que siguin estrangers de tercers països amb un temps mínim de residència. Molt bé. I el cens? No, i després el cens és el padró.
el Registre de Població de Catalunya, que és un concepte que existeix, que és l'addició, la suma de tots els padrons dels municipis de Catalunya. Aquest és el sistema que nosaltres faríem servir, que és el padró. Però també té un punt d'inexactitud. El perfecte és el cens, però el cens no ens el deixen. Diuen, si feu servir remotament el cens, ja veureu. No? El que diuen la sentència Barretge, aquella que va voler fer la consulta, hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, diu, s'entén per referèndum, ara això ja és per dret internacional, dret públic de Catalunya, per nota alta, diguem. S'entén per referèndum, sí. Utilitzes el cens electoral, el procediment electoral i les garanties electorals. La major part de la doctrina diu que s'han de posar les tres coses de cop. El PP i el PSC diuen, no, si tu fas servir remotament el cens electoral o crides els mateixos al cens, encara que siguin ampliats, això és referèndum, per tant, autorització a Madrid. El debat és molt, molt subtil en aquests termes. I nosaltres les garanties electorals no seran les juntes electorals, sinó que creem uns òrgans específics. El procediment electoral no farem servir, diguem-ne, el cens i, per tant, tots els instruments, les urnes de l'Estat, però, en canvi, és molt difícil de poder no demanar que votin com a mínim els mateixos que són cridats a votar en altres eleccions. I aquesta és la batalla. Hi ha un informe del Ministeri d'Administracions Públiques, que vol dir el Montoro, coma, que fa por, que bàsicament el que diu l'home, en aquell informe diu, a pesar de que quieren ampliar la base, no cola. Diuen, no, però això no és suficientemente convincente. I aquest és el punt d'una certa dificultat. No és fàcil, no? Que hi ha algú que creu que això és... Ei, endavant, posem-nos-ho. Hi ha d'haver unes garanties, un procés, perquè no depèn de nosaltres. Només. Hem de guanyar la majoria, però ens han de reconèixer els altres. Últim argument. Sona Geòrgia, és un estat de l'Europa de l'Est, que té dues regions que s'hi van independitzar d'una manera, diguem-ne, que no estava d'acord amb el dret internacional públic. Ossètia del Sud, Absàtia, costa de pronunciar. Ossètia del Sud es va independitzar, però només hi ha hagut tres estats en el món que l'hagin reconegut. Són uns estats tan potents com Venezuela, Nicaragua i Rússia. Ja està, s'ha acabat. I després els ossets, quan van a fora, o hi van amb el passaport georgià, o hi van amb un salvoconduit rus, perquè el passaport d'Ossètia no el reconeix ningú. Per tant, tu has d'aconseguir un sistema que sigui prou garantista perquè quan hagis acabat de votar et diguin això no era una votació de, diguem-ne, una calçotada, per entendre'ns, sinó que això té prou garanties i prou solvència per acceptar aquest reconeixement d'interès. Vinga, acabem? Moltíssimes gràcies.